Un penal al minut 4 de joc permetia als jugadors del Cardedeu obrir el marcador. I al minut 15, després de la sortida d'un córner, arribava el segon gol. I és que a partir d'aquí la intensitat dels jugadors del Camp Parellada va dificultar als homes de Jordi López poder gestionar la pilota. Ja a la segona part, alguna que altra jugada polèmica en l'àrea visitant i una expulsió al minut 76 que deixava els de Terrassa amb 10 jugadors. Al final, 3 punts pel Cardedeu, que en aquesta desena jornada es manté segon en la classificació del grup 4 de segona catalana. Entenem que estem assolint els resultats, entenem que tenim un grup molt equilibrat, diria jo, competitiu i a poc a poc veurem on podem arribar. Amb 6 victòries, 3 empats i una única derrota durant tota la temporada, els del Cardedeu tenen l'ull posat en el Riu Primer Refo. L'equip lidera en la classificació.